Hola a tothom! Soc la Roser d'Artixoc i avui parlarem del camp. El Quim i el Pol vindran a passar uns dies al camp i es divertiran molt. Anirem a regar l'hort i el jardí i posarem menjar pels ocells. Jo fa molts anys que visc al camp i estic molt contenta de poder estar aquí observant el que passa al meu voltant. Les flors, les hortalisses que neixen a l'hort, sempre vivint a prop dels arbres fruiters i dels animals de la granja. Però sobretot estic molt feliç de ser amiga de tots els ocells que passen pel cel i que venen aquí a saludar-me. Sabeu per què venen? Doncs perquè els hi poso casetes i menjar. A mi m'agraden molt els ocells i estic de sort perquè aquí on visc hi ha molts i molts ocells diferents. Hi ha puputs, mallerengues, pit-roig, caderneres, pardals i merles. A mi m'agrada posar-los casetes i menjar per a que em vinguin a visitar. Els ocells mengen insectes i llavors. A les menjadores els poso llavors de lli, pipes, cacauets i els encanta. I a la primavera fan el niu i crien a les casetes. També hi ha ocells molt més grans com xoriguers, tórtores, mussols i cigonyes. Aquests els miro de lluny, amb els prismàtics. I això ho puc fer cada dia. És només una de les coses bones que té viure al camp. I a vosaltres, us agraden els ocells? Doncs si us agradaria veure'n més, és tan fàcil com posar-los menjar i ja veureu com venen a visitar-vos. I és que aquí al camp hi convivim tots, les persones, els animals, les plantes, els arbres. Ens coneixem bé i ens ajudem els uns als altres i tots treballem molt perquè sempre estigui tot en equilibri. Què farien les meves plantes si jo no les regués? Es moririen de set, perquè aquí no hi plou gaire. Per això he de regar l'hort i el jardí molt sovint si vull que em doni fruits i flors. M'acompanyeu a regar? És molt important regar l'hort i el jardí, sobretot a l'estiu, si no les plantes es moririen de set. Així sempre tenim unes flors ben guapes. I l'hort? Què me'n dieu? Si cuides bé el teu hort, no passaràs mai gana. Jo cada dia vaig a collir a l'hort per fer el dinar. I quan la collita és molt gran, toca fer conserva, perquè no ens ho podem menjar tota la vegada i es faria malbé. Quina pena! Viure al camp a vegades vol dir que has de treballar molt, perquè si et descuides et creix tant l'herba que no pots ni sortir de casa. Aquí no venen els escombriaires ni els jardiners municipals, ho fem tot nosaltres. Però el camp també pot ser molt divertit. El Quim i el Pol van venir a passar uns dies aquí al camp i s'ho van passar d'allò més bé, ja veureu. El Quim i el Pol són cosinets i han vingut a passar uns dies al camp mentre els seus pares treballen. Hola! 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 Hola!
Estan molt contents perquè els agrada molt jugar fora i treballar a l'hort. Un dia vam anar a veure els tractors del veí. El tractor. En té dos, un Kubota i un Massey Ferguson. També tenim veïns que tenen John Deere i New Holland. Mira, mira, té una bota de tia. Els fan servir per treballar al camp, per tallar l'herba, per llaurar la terra, per fresar, ensufatar. Hola. Al Quim li agrada molt investigar. Li interessa molt com són les rodes i els mecanismes del tractor. Ell es fixa en tot. És un gran investigador. El Pol es mor de ganes de pujar al tractor i tocar el clàxon. Els tractors tenen una llum taronja que dona voltes. El Massey Ferguson és més vell, però en podem veure els mecanismes a simple vista. Això ens agrada molt. Al Pol li encanta jugar a fer de pagès i és que és molt divertit. Un altre dia vam anar d'excursió a veure si trobàvem cavalls. Mama, cuixó, a buscar un cavall al peix que hi ha allí. Mama, cuixó. I és que al Quim li encanten els cavalls. I vam caminar i caminar fins que vam trobar cavalls. Vull decir de color marrón. Els preferits del Quim són els cavalls de color marró. Sí! Jo pujo una virada a cavall. El Quim i el Pol juguen a fer de cavalls. Cada dia hem regat les plantes, perquè fa molta calor i necessiten molta aigua. I també hem fet treballs a l'hort, com treure herbes i fer forats. Al Pol li agrada portar el carretó. És tot un expert. I ha arribat l'hora d'anar a collir. Ens agrada molt anar a collir. Has de triar les tomates que estan més roges, les rabinetes que estan més grosses i les fulles d'alfàbrega que estan més guapes. Després ho rentem tot bé per poder-nos-ho menjar. Mireu quina bona collita hem fet! Mongetes de lot. Mongetes, pebrots, cebes, albergínies, carbassons, tomates... I com que hem collit moltes albergínies, hem decidit escalivar-les.
però per fer-ho necessitarem fer foc. Anem a buscar uns tronquets per encendre el foc. Que forçuts! Hem fet una escalivada boníssima d'albergínia blanca i negra. Adeu, Quim! Adeu, Pol! Fins aviat! The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi-ho, the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes a dog, the farmer takes a dog. Hi-ho, the dairy-o, the farmer takes a dog. The dog takes a cat, the dog takes a cat. Hi-ho, the dairy-o, the dog takes a cat. The cat takes a mouse, the cat takes a mouse. Hi-ho, the dairy-o, the cat takes a mouse. The mouse takes a cheese, the mouse takes a cheese. Hi-ho, the dairy-o, the mouse takes a cheese. Us ha agradat aprendre sobre la vida al camp? I què me'n dieu dels tractors? Viure al camp és molt divertit, però si viviu a ciutat, no patiu. Podeu venir a fer-nos una visiteta sempre que vulgueu. Aquí tothom és benvingut. Ens veiem al proper programa d'Artixoc. Si us ha agradat, no us oblideu de clicar m'agrada i subscriure-us al canal. Fins aviat! Mua!